Nova marca més projecció turística i la visita de 100 xaviencs són les tres novetats de la fira d'aquest any. Se'n celebrava la, la 26a edició i volem preguntar-li a l'associació que l'organitza eh, com li ha afectat la crisi, si ha vist reduir el seu pressupost i les subvencions i quines solucions han hagut d'afrontar perquè tot plegat no desllueixi una fira que acabava de prendre més relleu. No és així, Tomàs Elias? I tant. Bona nit. I tant. President Oi? de l'entitat que, que organitza la fira. Uh, realment, parlàvem d'un 10% de pressupost inferior aquest any. Sí. Uh, com heu hagut d'afrontar això? Bé, bueno, doncs pues mira, passa que hem hagut de restringir algunes coses, eh? mm -hmm. com per exemple s'ajudava, pues, siguin trofeig, fos amb el que fos, amb medalles o, mm -hmm. o econòmicament, amb algunes certes quantitats, doncs les altres associacions que eh, col·laboren amb la Fira, Mm -hmm. eh, pues aquest any, eh, sentint-ho molt, els vam haver de dir que no podia ser. Que no podia, per exemple, la Que no es que podien permetre no? el luxe de col·laborar, doncs, pues, eh, d això. I, si, i clar si no es feia per, per un, no es feia per tots. Mm -hmm. eh? Això en primer lloc. Després també restringint altres coses. Eh? Altres coses, per exemple, eh, es, es feia l'exhibició de gossos d'atura. Mm -hmm. eh, això era un dels espectacles doncs, que ens costava mm -hmm. més cèntims a la fira. Mm -hmm. Pues, a l'última hora vam acordar pues, que ja que se, portem tants anys fent el que sigui de suprimir-ho, uh -huh. eh? I bueno, i anar retallant pues, 500 euros d'aquí, 300 d'allà, 200 d'aquí, i, i anar fent números, uh -huh. perquè el que és els dos secretaris de les oficines se n'han fet un tip de només anar a veure per què els números. Uh -huh. I... Perquè, malgrat tot, doncs, les activitats més eh, tradicionals no, s'han sí, no, sí. mantingut. Això sí, això, a... això hem procurat a mantenir-ho. Uh -huh. les activitats, el que és realment fira, fira, hem procurat doncs, que així sigui. Uh -huh. bueno, I pel que sembla, eh, suposo que serà un èxit perquè eh, fa un parell de dies l'Andreu Guinart em va comunicar doncs, que, que era, tu d'expositors i el que sigui, uh -huh. tenim els mateixos de l'any passat. Eh? Els mateixos que l'any passat. Això sí. volia preguntar-li. Sí, sí, quina, sí. En quina xifra ens movem? D'expositors. D'expositors, uns 70 estants o el que sigui, 70. més sense els que hi ha aquests que, diguéssim, que tenen la paradeta i, uh -huh. i tot això vols. Uh -huh. eh? Molt bé. S'ha hagut d'ampliar espais o no ha fet falta? No, no, els espais no. Són no, els mateixos, no, no, els, eh? Els més, o menys, el, més o menys els mateixos, els mateixos metres, eh? 20 mm. metres més d'exposició de, de, o menys, els mateixos metres. Molt bé. Sí. Um, uh, creus que era necessària la, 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 la creació d'aquesta nova marca de Ficar Cardedeu per projectar-la de Catalunya? Home, sí, si sí, ja portàvem ja l'any passat a veure'm tocar molt aquest tema i perquè se'ns va fer just i el que sigui, doncs pues no es va fer. Eh? I aquest any hem procurat doncs, que pogués sortir. Jo crec que tant el llibre, tot el programa i el que sigui, li don molt real, li té impacte, uh -huh. té però, impacte. Però això vol dir que a partir d'ara ja no es dirà filla de Sant Isidre, que li direm Ficard? Ficard, o... Ficar. Sí, Ficar. sí, aquest logo queda per això, perquè inclús hem intentat de de fer unes, una poca, una petita quantitat de samarretes, uh -huh. eh? Doncs per promocionar-ho. Uh -huh. Per a totes maneres, el cartell aquest, que aquest any es promociona amb la marca Ficard, sí. l'any que ve canviarà, eh? Ja no sí, serà sí, sí, amb la... d'això, sinó que serà un, model, un disseny nou, no? No ho sé, això ho haurem, haurem, haurem de veure, suposo que sí. Però em refereixo a que quan ens referim ara a la Fira de Sant Isidre ja no ens sí. haurem de referir com a Fira de Sant Isidre, sí, sinó no. com a Ficar. Com a Ficar. I us agrada això? Sí. sí. Bueno, queda modern, no? Queda modern. Ens, hem, ens hem de modernitzar, no? Uh -huh. Sí, perquè ara, ara són moltes amb... les coses doncs, que has d'entendre el que vol dir, uh -huh. perquè amb dues o tres lletres es diu molta cosa, no? Uh -huh. Però, doncs li hem ficat Ficar. Molt bé. Uh, creus que era necessària aquesta renovació després de 26 sí, edicions? Sí, sí, home, renovar-te o morir, no? <ríe> Exacte. <ríe> molt bé. Uh, aquest any hi haurà molta més gent, d'entrada perquè hi haurà no? S'espera la, la participació sí, de les persones. Sí, jo persones. crec que això també ens donarà bastant impacte, eh? que hi aquesta gent, a més a més de, de, dels actes que, que presentaran i el que sigui, pot donar molt realça a la fira també. Eren... Serà una, una fira de barreja de dues, sí, sí, dues sí, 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 sí. cultures no? Sí, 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 sí. Del país valencià, això, us donem anims perquè l'any sí. que ve doncs també es sí. podeu plantejar copiar alguna altra o Sí, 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 sí. Jo crec que pot quedar molt bé això. Molt bé. Uh, doncs no tenim cap més pregunta, no sé si vol afegir alguna cosa, mm, convidar en tot cas a la gent a participar en aquestes sí, activitats sí, sí. i suposo que d'organització organització també necessiteu gent, no? I de cara a properes edicions Uh... Uh, necessitem gent, sí. El que passa és que no se'n troba gaire. No se'n troba gaire? No, no se'n troba... troba gaire. No, no troben gaire I -en? Encara menys. Encara menys. <laughs> Encara menys. Uh, sí, se'n va fer algun, el que sigui. Aquest any vaig trobar un altre xicot, també, uh -huh. eh? i que en rellevi una mica amb tot el que és amb l'assumpte del món del cavall i així, perquè jo em vaig fent gran. <laughs> Estic a l'edat del sinofós. Eh? <laughs> <laughs> i hem de mirar de buscar d'una manera o altra, però costa, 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 eh? costa molt. Eh? Molt bé, doncs fem crida perquè de sí. cara a l'any que ve doncs, hi hagi gent que vulgui col·laborar a organitzar aquesta fira, que no sé quant temps fa que, que porteu organitzant-la? 26 fi... anys, aquest any. Sí, sí, sí. No, però em refereixo a d'un any per l'altre. Sí. Quan comenceu a preparar-la? El mes de novembre comencem les reunions, ja. Mm. I a partir d'entrar, diguéssim, a l'any nou, cada setmana, cada setmana, cada dilluns. Cada dilluns. Sí, sí, dilluns. Sí, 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 sí. Doncs, fet aquesta crida, doncs, al sí. novembre de l'any que ve, doncs, la gent que vulgui col·laborar a organitzar la fira que se n'arribarà sí. la 27a edició. I, i desitgem que ens faci bon temps. Això? Bon temps, bona sí, temperatura, però... que la gent es pugui passejar amb màniga i camisa, no com l'any passat que anàvem a Manorac. Sí, eh? sí. i va que ploure, Que tinguem Més. aquesta sort. Molt bé, doncs eh? gràcies, Tomàs, i bona sí. fira. Gràcies a vosaltres.